Cavallers, así estic jo. Alegre en tots eixa cara, que altra volta amb son permís els parla serio i feliç l'alcalde de Favara. Pot ser que alguns es pregunten què classe de pardal soc i per què porto esta vara i quins collons toque jo en esta història tan rara que s'aplaque el personal. Ningú remugui abans d'hora, que tot quedarà ben clar i eixirem tots a una vora. A mi em parí un tal Bernat, senyor de ploma i de lletra. Ningú millor presentat. Soc l'alcalde malparlat del Virgo de Vicenteta. Que no ha vist vostè este Virgo del que tot deu parlar ara? Oh, pues com em diu en Domingo, que tindrà la cosa clara. La història de Vicenteta, en dos paraules es diu. És el cas d'una xiqueta que li picava la figa i anava buscant un piu. No, no s'espante, don Tomàs. No sofoque, don Paulí. No l'han vist, ahir sentats, escarbant en la maneta, agarrar el teulaí que piulava en la bragueta. Tot això, en l'altra funció, tingués raó i motiu. Cada volta que la xica li tirava la mà un niu, s'armava una tronadissa i tota l'horta era un riu. Eixa és la història cabal que a tants escandalitzà. Naixqué d'una part de l'am, pura, dolça i celestial. Si el mas soroll i disputa, jo no entro en la discussió si la doncella era puta, perquè és difícil qüestió el saber si a una bacora algú li trencà el peçó o és que li caigué abans d'hora. Lo ben cert és que la història, més que sembla cosa estranya, l'ha vist 4 o 5 vegades tot el personal d'Espanya, i no digam del clamor de la terra valenciana. Des del racó de Ademús, deixant darrere la plana, i baixant hasta on tenien Pego, Benidorm i Ondara, no ha hagut virgo més valent que este virgo de Favara. I així acaba de parlar. Cavallers, a riure estalquen, que quede la cosa clara. Esta és la continuació del Virgo de Vicenteta o l'alcalde de Favara. Quina dolçora, Aixina. M'estàs matant, Pasqualet. Eres una coca fina. Repique bé el tabalet. Aixina, Pasqual, Aixina. Oh. Ai, que bé que m'ho has fet. Ja està domà la tellina. Donem-li gràcies a Déu. Això volies deixar-te. És com una flor de mel. Ai. De part del senyor alcalde, a Toldo m'on fa saber que el Virgo de Vicenteta té ja amo verdader. La cosa és irredoneta, Pasqual ho ha sabut fer, i la tormenta ara no es posa de manifest. Les notícies del telègrafo des d'Alcira Picassent, segons mos diu Telesforo, millor ja no poden ser. Cel clar, no hi ha ningú núvol des de llevant a ponent. La pardalà de Pasqualo, bon catòlica i decent. Calma, calma, cavallers, que no són trons de tormenta. Són carcasses del castell que, per lluir esta festa, ha pagat l'Ajuntament. Saps quants tacos portem ja? Este mossí redonet, jo tinc la figa erissa. No t'encantes, Pasqualet. Ai! Ai! Dominus vobiscum. Dominus vobiscum, sento. Molt bé, tira pa cavall. Si no m'estàs escoltant. Jo escoltava un altre cuento. Aïdal segueix el saxant. Quins motets porta esta missa? És que deu de ser cantar. Redell, quina llonganissa mos teníem preparat.
Ja? Què passa tots els matins? Que pareixes atontat. És que vostè no ha notat com viuen els teuleïns? És que estos recient casats mos maten a picardies, que ja fa més de 10 dies que seguixen encauats. I això a tu t'importa molt? T'has tornat molt descarat. La gent se ja del sonc. El poble està preocupat. Pues no veig jo res d'estrany. Estan casats com Déu mana. Si foten una setmana, com si volen fotre un any. Vostè sap que en el trinquet tota la gent principal s'està jugant els diners a la força d'un pardal. Sí, porfien per els tacos que Pasqual ho està pegant. Us diuen que 203. A 3,538. Vostè queda sostre, estic. No sabrà quants deuen ser. Mira, vés-te'n ja d'ací, no em cal fes més la sang. Que tens el verí més negre que el pitjor dels alacrans. Déu meu, a on hem arribat? S'ha perdut ja la vergonya. Si lo íntim d'una persona va entre dimes i diretes i fa vara ja no és més que una garba d'alcahuetes, jo, retorn d'esta parròquia, vos envia a fer punyetes. No, si raó massa que entenc. Però és que estem en el cas que porta ja 10-15 eixes esta setmana xuats. I això m'ho dius a la cara? Vés-te'n d'ací, deshonrat! Ai, bàrbara beneïda, en quin cacau m'has clavat. Vicenteta! Vicenteta, què et fa mal? Ai, tia, estic en la glòria. Que dolçor t'és de pardal. No et recrees, Vicenteta, que així n'has pecat mortal. Això és un pecat, punyeta. Pues que em porten un quintal. També. Ai, Vicenteta! Ah! Les punyeteries! Des de fa més de 10 nits que només penses en l'altre. Abaixa ja d'este llit i vés a xitar-te en l'aca. Perdona, m'he equivocat. Ah! Perdona, ma sessioneta. També a mi m'ha confitat la figa de Vicenteta. Seguís, Vicenteta, que ja em portem 23. Si m'ajudes un poquet, s'animarà la Piuleta. Ai, ai, com em creix, Vicenteta! Oh! Que et Pasqual no m'ha res, no et penses que estem fotent? Escolta, què fas tu així? On estava jo, redeu? Oh.
Santo fuerte, santo inmortal, lliura'm de la tentació carnal. Eres feliç, Carolina? Si Vicentet has pecat, continuaré i que Déu sigui la mà. Apaga este foc que naix d'aquesta habitació. Aplaca esta inflamació perquè rebentarem tots. Això és Sodoma i Gomorra. Tot el poble està enfigat. Hasta Rosetta s'ha mort a veure d'este pecat. Acosta't i clava meu. Deixa-lo dins del forat. Aprofita't, Bertomeu, ara que estàs empalmat. Ai, quina dolçor més fina per el conill m'està entrant. Sant Abdon i Sant Senet. Ara sí que l'han ratllat. Però què passa ahí dalt? No t'esveres més, Rosetta, que si els alimentes tant, mos faran més la punyeta. Que el poble està rebentant. Lo que passa és que en Favara mai s'ha vist un cas igual. La culpa la té a cambra i lo que ahí està passant. Quan pensen en Vicenteta i en lo valent que és Pasqual, Favara se desinquieta i estira el plaer carnal. Així mana la bragueta. O és que no t'has enterat? Tenint un confessionari, com no me vaig a enterar? A veure si avui els convences de que baixen a dinar. O ells te convencen a tu de que també ho deus tastar. Ai! Quan t'acabeu de xuar, vull fer-te dos raonetes. Envia-la a fer punyetes. No baixareu a dinar? Mire, tia, que almorzar. Millor que un pastís de glòria. I tot això, safanòria. En tindré que confessar. És que li entren unes pasques, pensant en la Vicenteta, que en té la figa desfeta, ni en deixa llevar les calces. Fes la novena completa a Santa Llima de Falses. I creu que s'aplacarà. Segur, eixa Llima fa miracles. No te absolgo. I a tu què et passa, xiqueta? Tinc les cuixes escaldades per culpa de Vicenteta. Feixa't de baladronaes. Quina culpa té la xica de les teues espolsaes? En que aquell m'espolsa a mi, pensa en la seua neboda. I no aguante que el meu llit em porti una altra bacora. 15 credos i una salve. I quina culpa tinc jo dels pecats que fa l'alcalde? Què, Tomasa? Lo corrent? Pareix que s'ha convençut. Per la banda de ponent ja no m'estaca el canut. Entonces la cosa va clara i dreta. Bueno, també jo sofrisc en la cambra i en el llit la febre de Vicenteta. I et queixes de que a tota hora tens ben servit eixe cos quan tantes en l'alficòs fotia sempre a una vora? És que pató hi ha un repòs i s'ha tornat una fiera. Sempre t'apunt la cullera per clavar-la en l'arròs. T'encantes i et pega un mos. Ell diu que és la primavera, però estos tacos traïdors, per dins i fora del llit, poden portar el marit a un panteó de primera. Mire que jo sóc valenta i em tira l'assum del nap, però estic tota coenta. Tinc que encar viva el forat. Tomaseta, para el carro, que cree que t'has desbocat. Són 44 credos, pels dos, mitat i mitat.
I a tu, quina pusa et pica? No és una pusa normal. A mi no em tira la xica. A mi el que em tira és Pasqual. Menos mal que en trobe un que pensa com deu de ser. Si no has fet mal a ningú, dos rosaris i al carrer. És que també em fas manetes. Són per Pasqual o ben fetes? Perdone que vinguen junts. No m'han ve a fer punyetes. Si a mi no me pareix mal que seguisquen encauats i que es molen el pardal i el poble estigui excitat. Perquè, com és ben sabut, a les 6 de la vesprà, tots en la porta tancada li donen solta al canut. Però el que a mi em preocupa i m'està fent la punyeta és que a este fill de puta se'l verene Vicenteta. No crec que siga fatant. Total 20 tacos per dia. Para, els tinc ben comptats. Ni un rocío aguantaria. I això és el que em té alarmat. Jo també em consumiria. Collons, és que neix a forar qualsevol s'estacaria. Què pot passar? Bona nit. Arriba tard. Entra ja, senyor doctor, que així l'estem esperant. Sentes que l'assumpte és llarg. Vostè creu que el cos humà, si se l'obligara a fotre, dic jo, a la desesperar, podria acabar de sobte? Home, segons diu Hipòcrates, òrganos que no funcionen, ne quàquam se perfeccionen. Per contra, el mateix Hipòcrates, desdiguent-se de l'assunt, diu que excessos pardalaes, polvos eris i difunts. Les coses estan ben clares. Entonces estem fotuts. Vostè, si entenc la xerrata porca i sa parelleta de Pasqualo i Vicenteta, se'n vagin a fer la mà. La pregunta està clara. I què collons li preocupa que la gent muiga potent del tifus o d'un malvent, del pardal o de la cuca? O és que ara hi ha que morir-se com mana l'Ajuntament? És que si Pasqualo es mor i eixa xiqueta es veu saltar, mos caurà un altre tremor que assolarà tota l'horta. Que vostè no s'ha enterat de lo que passa en Favara? Algo d'això m'han contat. Pues alguns ploren encara. On li agarrà la trona? A mi me pilla en Manila. Pues va fer una arrasar que rigues vostè de tila. Vicenteta està emparat per un poder celestial. I si algú li tira mà al marge de lo legal, s'enfadarà a Santa Bàrbara i mos fotrà el temporal. Vol dir que si es mor Pasqualo i no la podem casar i a la xiqueta la figa li se torna a desbocar, així tindrem un disau i tornarà a pedregar. Entonces tot este envix i este canyaret sexual és un problema polític, no és la festa del pardal? Lo que li passe a eixa figa és assunt municipal. I si la cosa es complica, calamitat nacional. Pues ja que traure eixa xic d'on el tenen encauat. Jo dic que si li oferirem en arriendo temporal les terres de Benidorm i els assorts de l'hospital, això és de l'Ajuntament. Ahí el podríem agarrar. Bona idea, secretari. Anem-se'n tots a sopar. Santa Bàrbara bendita, tu que has armat l'encisam i els has casat en l'ermita pa que visqueren cristians. Per Déu i l'amor divino, aplaca-li eixa bacora tot el furor luterino que la tormenta i devora. Ja sé que l'instint de l'home és salvatge i és estrany, però està amb dale que dale des de Nadal a Cap d'Any. Favara, brama i regina tocant pèl i tocant carn, pensant en eixa tellina que qualo s'està papant. Fes que baixen a la cuina i que paren a l'instant. Barbareta, cosa fina. Escolta, t'estic parlant. Aquest home està delirant. Francisco, quina alegria! Ja estan els novios així. Valga'm la Verge Maria. Ja trencaren l'enfit. Mira-lo, que satisfet. Guarda eixa mosqueta morta. Què tal t'ha anat, Pasqualet? Ell? Pujaria altra volta. I tu què dius, Vicenteta? Em tenies preocupat? No pene per la xiqueta, que la llet no li ha faltat. Jo sóc el més avariat, perquè tirar de piuleta dia i nit sense abrotxar-se els botons de la bragueta és un esforç obligat que et mata i et desinquieta. És que tu no vols parar. Eres molt fiero i ansiós. Bueno, sentem-se a dinar, que s'està passant l'arròs. Oh.
Ara, després d'establir que té el poble aborronat, passem del Virgo Fidelis a parlar en serietat. Vull dir, fill, que ha arribat l'hora que treballes de calent. No has molat la cuquerola, sinó en un treball decent. Oh, encara no he eixit del niu. I ja vol que me'l maltracten? Lo que vull és que el contracten. I eixe contracte el teniu. Els bancals de Benilem i els dos horts de l'hospital oferís l'Ajuntament perquè els treballi Pasqual. Digueu-li ara si l'alcalde vos ha fet menys regal. Regal? Segons com es mire, perquè em lleven a Pasqual. Què faré jo tots els dies mentre ell està acabant? Descansar de les burgaes, que bona falta que et fa. Tanta dolçor i de baes, mos la tenim que deixar. Bé, Déu mos posar en este món pa patir i treballar. I ara que parle Pasqualo, que és el que té que acabar. Jo, lo de acachar el llom, no és que diga que m'agrada. Preferís clavar la plom que acabar en un daxar. A vostè no li pareix que és un assunt delicat despreciar una bacora de pèl rull i escarotat i agarrar-se a una lligona o a la rella d'un forcat? Vostè cap a on tiraria? Jo d'això no puc parlar. Jo vull veure-vos feliços, a Pasqual o treballant, a tu guisant en la cuina o en el corral agranant, i per la nit, quan ell vinga... Tot fotut i renegant. Vore't arreglar la porta al teu marit esperant, i després els dos juntets... Ja mos veu els dos sopant. Ecoliquà, arròs caldós en magre, fesols i naps. No donem gràcies a Déu? Clar, com fan els bons cristians. Francisco, t'has oblidat que encara li queden 6 hores per si volen enredrar. Per mi, si li queden ganes, poden la galga fluixar. Que un colpet entre les cames va bé després de sopar. Estic malalt de tu. Tinc fam de bona, una fam que em devora a poc a poc. Ja no descansa, no tinc cara bona. Vaig i torna perdut per al teu cor. La teua febre m'abracis l'entranya. Enyora sempre la foscor del llit. Volca i m'acompanya i m'enverina esforços i el sentit. Em pica el cos com argilada viva, em crema el teu suor sobre la pell i a l'alerta de la teua boca humida el sent com boira tèrbola entre els dents. Estic malalt de tu, tinc fam de bona, una fam que em devora a poc a poc. Ja no descansa, no tinc cara bona, vaig i torna perdut per al teu cos. Estàs viva i calenta dins de mi, i un riu de foc em corre per la sang. Clavas les punxes dels teus fills sobre la cera de la meua carn. Estic malalt de tu, tinc fam perdut per el teu cor. Ja no descansa, no tinc cara bona, vaig i torna per al teu cor. Thank you.
divisa ni ell ni l'aca. Millor que no l'espereu. Si no fa un miracle Déu, esta sorra mos el mata. No el noteu desmillorat? Tu diràs si el cas no és manco. Sempre empalmat i empalmat, aquí caigo i me levanto, tindrà el pèntol destrossat. Això és un tio en collons. Resistís més que Narváez. Caurà pegant per de l'aix i abaixant-se els pantalons. Deuria servir d'exemple a este tall de maricón. Mireu-lo, si està ahí. Ai, mireu, ai, pobret. Qui t'ha vist i qui te veu? Tan pelat el teu laí. Si ballà tirant el lleu. Ja no eres el que eres. Abandona ja ixe nit. Deixa't ja de polsegueres. Pasqualo, ai, pobret. Com t'has quedat? Fotut, netet i pelat. Bonico! Preciositat! No t'arrugues! Tinc valor! No t'entregues, desgraciat! Visca el nostre pollot! Visca! Amor mío, flor de mel, em tens tot el dia encesa. Apaga'm esta pavesa que m'està cremant el pèl. Ja no t'adio la oloreta quan t'he aixafat el corral. Anem a fer-ho, Pasqual. Si no puc més, Vicenteta. Encapodràs un poquet. No em digues que el pardalet s'ha quedat sense veueta. No és això, és que em trobo mal. Ja et poso ben seguideta. Ah. Vols fotre'm en el corral? Sí, rei. Damunt la palleta. Que tornarà el temporal. Ese xic no acaba el mes. Si no li queda ja greix. O vostè no el veu tan mal? Home, jo pec arruat. Sense ganes de menjar i un poquet acobardat. Ui, no ha anat a treballar? I no ha trobat una via per pagar esa piuleta. Si jo la pague de dia, de nit l'encén Vicenteta. Veu que mos està fotent, esta dichosa xiqueta. El doctor no mos consola. Li donem aigua de assar, tila, fenoll, calahuala, tot lo que hi ha pa calmar. Pues ella no abaixa l'ala. Vinga a tentar i tentar. Pues espavile, retor, que se n'anem a mamar. No tens que explicar-me res. Ja estem de nou enredrats. Mira que eres cabut. Pues no sabien casar. Pues ahí está lo fotut. Perdone si li he faltat. Es que m'encontre perdut. ¿Tú creus que es el paparà? Ho creem jo i l'alcalde. ¿Tú permitixes que es parle d'una cosa tan privada hasta en el ajuntament? Francisco, això no és decent. Decent pot ser que no siga. Però més dolors de cap que està donant esta figa, ningú els haurà donat. I perdone'm, il·lustríssima, si li pareix mal parlat. No, si la cosa està claríssima. Jo crec que t'has trastornat. El matrimoni funciona. Massa que està funcionant. No es casaren per la iglesia. En sermó i tot per davant. Entonces, quin és el nuc d'este cacau que s'ha armat? És que estan fent un abús, que no paren de sacsar. I perdone'm altra volta. Seguís, estàs perdonat. No, si ja havia acabat. Escolta, me tens ja fart. Primer la xica i el xic es tenien que casar. Com ell li tastà el bescuit abans d'anar a l'altar. Segons tu, que estàs mig loco, vingué aquella pedregà. ¿Estoy cierto o me equivoco? Parla com un llibre obert. Si ara resulta que el xic s'ha enfangat en lo sexual i damunt està content, què és lo que et pareix tan mal? Ui, pues que si seguís fotent, va de cap al funeral. Quan es muiga, se l'enterra. I hem arribat al final. No m'ha compres bé, il·lustríssima. Vols repetir-me el romans? La cosa està ja claríssima. Complixen com a cristians. Què li va dir el senyor en el paraís a Adán? Creced i multiplicaos. Pues no et claves en guisaos, que ells saben bé lo que fan. Però és que... Acaba i besa'm la mà.
Ah. Molt bona la carabassa i els patos que has enviat. Escolta, aquella Tomasa no ha fet panous, veritat? Com li s'ha mort el marit, este Nadal no ha pastat. Compre-los en Alberic. Allí este de qualitat. Nyas. Què, Pasqual està millor? No sé què vol que li diga. Ahí dalt està el doctor. I tu estàs així, tranquil·la, sense pena ni dolor? La enfermedad del meu home, vostè la pot remediar. Per què no li diu que es calme i que pare de furgar? Vols dir que és ell el que ataca? Ataca sense parar. Ell no vol més que tomar. Jo no li la puc negar. Vostè mateix me ho va dir agenollant l'altar. Dóna-li gust al marit, en el llit i en el menjar. O és que han canviat l'ordre? Això no pot canviar. No me toques més de l'orgue, que estic a punt d'esclatar. Així arriba don Carmelo. Què? Com està ese malalt? Ell diu que en el propio cielo, però jo el trobe fatal. Eu, pues em deixa gelat. Això s'ha de fer en ell, xalar-lo de veritat. I que mantenga qui vulga, que jo crec que parle clar. Filla meua, Vicenteta, tu no et podries calmar. Estigués uns dies quieta, és que te'l vas a xumplar. La hembra és la que recibe i el varón quien debe dar. Tu fes que la sun s'estire pa que te puga durar. Si ell te busca, tu li fuges. I si t'arriba el cacau, pues tu apreta de les cuixes i dis a tancar el cau. Això no m'ho diga a mi. Puxa i obliga a Pasqual. I tu em promets, Vicenteta... No es canse, promès està. Pasqualo. Pasqualo, doncs? No, senyor, no. Me n'anava. Te n'anaves? Per on? Per la punta de la fava. Beneït siga el senyor. Això no me ho esperava. No delires més, fill meu. Acaba en ixa afició o te castigarà Déu. Abandona ixa obsessió. És que és tan tendra i dolceta. Ella és lo que més m'agrada. Vostè no l'ha vist nueta? Pues li cauria la baba. I per què entre tantes coses que deu posar en este món, don Pedros, jasminers, roses, cagarneres, rossinyols, assar, clavells i mimoses, garzetes i verderols, tu només que t'encabotes sempre en la mateixa col. Deixa quieta, eixa bacora, que t'estàs indigestant. Vostè sap lo que disfrute quan me la trobe davant. Valga'm Déu i tots els sants, pues pa aguantar-hi se tute, es necessiten arrancs. Vostè ha vist una figuera de bacores carregar. Si un es veu a la carrera, totes li semblen igual. Però mira el teulaí. Sols de una picarà, perquè té el sabor més fi i la mel més confita. Pues jo sóc el teulaí d'eixa bacora triar. Però Pasqualo, medita, no pots estar sempre armat. I hi ha cosa més bonica que anar-se en un empalmat. Però pensa que hi ha un cel. Millor que este, no n'hi ha. Eixes coquetes en mel que l'altre dia han contat. Parlant clar, són una merda. La mel d'ella és la que val. I la glòria celestial? La glòria la tinc jo així, donant-li gust al pardal. No cavile més per mi. Jo sóc un tros d'animal. Així te'l deixe, xiqueta. Te recorde la promesa. Per mi no quedarà mal.
Ja tinc quasi la vespeta. Vols que et pegui una fregueta? La estava necessitant. Francisco, com l'has trobat? Malament. Qualo s'acaba. No crec que veus entrar ara. La xica li està parlant. Li he dit que me l'aplacara. Segur que li està furgant. Em sents, Pasqualet? Em sents? Un riu de gust me s'emporta. Tu creus que això és indecent? Qualo, la nota molt torta. Ai, que muic. Ai, quin content. Ai. Que dolçoreta més fina. Aixina, Pasqualo. Aixina. Ja no me note, ni em sent. Que cosa més assassina. Sant Pere, estic ja en la glòria. En ella, Pasqual, estàs. Entonces, tota esta boira... Fotent, fill meu, t'has quedat. No afluixes. Que a mi em ve ara. Pasqualo, què t'ha passat? Era un xic guapo i polit, honrat i treballador. Complia com un rossí, amb més collons que el mongó. Oi, les casan, tirant sempre avant, com moren els mascles així per llevant. Adiós, Pasqualo, ben lloc, seràs el rei de Favara. Si hagueres frenat un poc, no te cantaríem ara. Oi, de saxant, tirant sempre avant, com moren els mascles així per llevant. Per què fa tan mala cara a la camisí del tall? Jo penso sempre en Favara. L'altre m'importa un carall. No li preocupa la xica. Per què m'ha de preocupar? Mos queden 3 anys de dol. Hasta que arribi aquest dia, tira-li oli al cresol. Si li pica la tomaca, donarà de ratlla al sol. Perdó, si he clavat la pata, però això ho veu qualsevol. I passaren les setmanes. Ella seguia de dol. Campanetes i rosaris no li donaven consol. La sang jove li bullia baix la fredor del llençol. Els homes se la menjaven. Morien per la dolçor d'aquell cos que desitjaven tan ardent i tan melós. Ella, encara que li quedaven 28 mesos de dol, totes aquelles miraes la feien eixir del solc. I si la santa agonia a ella li importava poc, per damunt de les tronaes estava tot aquell foc que li cremava les cuixes fent-la morir poc a poc. Pensaments rojos de febre l'envolcaven altra volta per el carrer, per l'alcova i per les sendes de l'horta. Tot un riu de tentacions l'espentaven a tota hora caminet dels pantalons i dels mascles de Favara. Ai, les nits de Vicenteta, sense dolçor ni consol. Ai, aquella finestreta plena d'inquietud i dol. Me l'enxia d'aquell temps
quan el marit li prenia la flor humida i ardent a tota hora, nit i dia. Ja està travolta Leonor com a gos enxelosà. Calle, tia, deixe-la. Vostè no creu en l'amor. Això no és amor, xiqueta. Això és brut plaer carnal. És anar cega i encesa sempre a remol d'un pardal. Què sap vostè d'eixa febre, si vostè no l'ha sentit? La dona és dona completa, quan l'adoben en el llit. No li pegue tantes voltes. Vostè no ha tingut marit. Què sap d'estes carnes tortes? Jo pene de nit i dia recordant aquell plaer, aquella dolça agonia, aquells sospirs i gemecs, les paraules tremoloses, els nervis a flor de pell, tota la sang a les cuixes i tot el cruixir als dents. L'abraç en la cintura, el suor fonent la pell i tot un riu de sang viva que va cap avall corrent fins a la dolça ferida que s'obre humida i ardent. Què sap d'eixa calentura de fotre baix del llençol, del mos sobre la carn dura, dels llavis buscant dolçor en els pits que fugen blancs per lo morat dels peçons. Què sap d'aquella agonia, d'aquell tremolar rabiós que esclata al fi dins la sang, donant la vida i la mort? Pecat. Això no és pecat. És un regal del Senyor. Jo no sé res d'eixe espasm que ennuvola la raó. A la fi, tu l'has tastat. Pitjor sort he tingut jo. Mira, Carolina! ¡Qué bonico me zampina! Che, mira que tens collons, portant-te així a Carolina. És que no tens raons. I la gent on ho endivina. Ui, com la vesprada tan bona. I jo me'n fot de la gent. Dic, mentre me menja la mona, tira el catxirul al vent. I vostè què, eh? No l'empina? A mi, ja fa molt de temps. Que no em fil una tellina. Què et pareix si te donaren en arrendament cabales francals de Benilem i els dos sorts de l'hospital? Estaria ben content. I per qui tinc que votar? L'envia a l'Ajuntament? Calma't i deixa'm parlar. A tu t'agradi, Sant Petre. Però fota que si m'agrada.
Lo que pasa es que me espante, sempre que me tiren mà. Pues afluixa la bragueta perquè et podries casar. Qualsevol en Vicenteta? Ja vaig a vostè a mamar. I sa cosa tan fineta, te vas a bon paladar. No et tira mà la bragueta. Sí, però és que Sant Pasqual. Jo crec que la foscoreta s'equivoca de pardal. Que gràcia li faré jo, si sóc un tros d'animal. A la primera raó, la carabassa al costat. Ahí tenim el dilema. Jo lladre, no sé parlar. En loca, no tinc problema. Quan li expose fa quac, quac, li tiri un grapa de naxa i ben contenta que està. Ara, canviar pèl per ploma, això és un altre cantar. I si ton tio t'ajuda? Home, si em tira una mà, no és segur que arribi a Cuba. Però podríem provar. Primer, tu pixa la porta com fes altra vegada. Escolta, tio, no baixa. Pues tira-li una pedra. Para, animal. Ves, xiqueta. Si dorm i es despertarà. Repetís lo que jo et diga. Ara vorà la porca. Gut, que la tens a somar. Vicenteta. Vicenteta. Que a solet estàs quedat. Que a solet estàs quedat. Moltes gràcies, qualsevol, per haver-te en recordat. Has vist? Oli en un cresol. Has vist? Oli en un cresol! Què dius? Para, que ho vas empastrar. Que tu, no siguis cudol, i tornem a començar. No sent res. Te n'has anat? Que rebonica que eres. Que rebonica que eres. I que rebona que estàs. Els ulls en què tu me mires. Per què no em deixes pujar? Si pujares, tornaries a pegar-me a travegar? Què li conteste ara, tio? Que està desacalorat. Que t'agrada més que la mel. M'agrades més que la mel i la cancel·la a torrar. Vicenteta, obri la porta. No he passat el forrellat. Per què no proves a entrar? Collons, això està clar. Adiós, tío, y muchas gracias. Yo creo que vas a su cara. Ya está potent, Vicenteta. Li tenia assenyalat. Si està en casa, la pobreta no ha volgut ni berenar. Clar, la llonganissa i els ous els tenia preparats. Anem a casa en un vol a veure el que ha passat. Rosa, què fa la xicona? Pues en l'alcova estarà. No pot ser. No sents com trona. Pues sí que mos ha ratllat. És que ara quan hi ha tormenta o alguna calamitat, tot el món diu o s'inventa que la xica està furgant. Això que refotré! Però la xica on està? Puja, si vols, a l'alcova. Alcalde, anem cap a dalt. Vicenteta, qui està ahí? Que estem esperant. Va, va. Aquest soroll tan fort. Aguanta i calla't un poc. Mira que eres deshonrat. Escolta, no pense mal que no havia rematat. T'ha vist pujant del camal. Vicenteta, què ha passat? Res. Que com qualsevol sempre es para així a pixar. I com sap que estic de dol, m'ha vingut a visitar. Ah, només que ha sigut això? Tu veu, podries jurar?
Home, jurar és molt fort. Pues et tindràs que casar. Que bé, ja ho hem arreglat. Així tenim altra volta molt feliços i contents a Vicenteta i a un altre units en el sacrament. La cosa torna a estar clara. Que no patisca la gent i no s'alarme favara. No haurà trons, ni llamps, ni vent. Quan se vol, enhorabona. Comporta't honestament. Este dura una setmana i tirant-ho llarg un mes. Un consell vos donaria per a que el tingueu present. No vos papeu en un dia lo que deu durar 300. El consell està ben clar. Qualsevol, fill meu, afina, què s'ha fet de Carolina? Eixita en mi, és cosa fina. Fes-me cas i no te'n passes en l'assumpte de fornicar. Administra les fotudes i viuràs un grapat d'anys. En el llit arriba l'hora per no haver-te dominat. T'atracares de bacora, te n'has anat confitat. Morires sacsant, tirant sempre avant, com moren els mascles així te llevan. Adiós, adiós, quan se vol, ai màrtir de la tellina. Caigueres al segon colp d'aquella figa assassina. Morires a sang, tirant sempre avant, com moren els mascles així te llevan. Va passar el teu nebot. Ja mira que es porta mal. Que poquet va resistir. Pues sentí que era normal. Si haguera seguit en loca, adiós mort i funeral. I el fill del tio Pollastre? Ni m'ha volgut escoltar. Eixa boda és un desastre. És lo que em va retrucar. N'havien més en la llista. No els contestaren igual. El pelut, que té una fístula. Pues d'això no l'he tratat. Polseretes i rialla que ja no estan pa fusgar. Preferís fer-me una palla, això me soltar el retat. Com que què vol que li diga? En quan parle d'eixa figa es queden tots aterrats. Així ha que prendre el mando. No tenim temps a plorar. Kiko, demà un altre bando. Senyor alcalde, a manar. De part del senyor alcalde, a tot el món fa saber que tenim els collons agres de repetir lo mateix. Si no és un tio bragat que es casa en la Vicenteta, mos veurem tots apurats i bramarà la Santeta. La vot de l'Ajuntament són els horts de l'hospital, els bancals de Benilem, i per animar els pardals, de postre li afegirem dos sacs de blat candial, quatre càrregues de fem i un forcat nou de la vall. Cavallers, qui dona més? Que s'anime el personal! I passem a altra cançó. Com està dit i manat i el programa ja està fet, el dia 4 de març tindrem el concurs del pet. Vindrà el tor de Crevillent, Pepico el de Massanassa, el xuplat de Bocairent i el campió de Russafa. Que se prepare la gent i que menge calabassa, que això afina molt el vent. I ara, cada u a sa casa. Jo sóc David i toque l'arpa. I si és un filisteo, me la palpa. Quan xiri el cantó, me'l portes. Lleve'm la...
la mà de damunt, que a mi això ja no m'hi cita. A on t'has clavat, mon Florita? No vull parlar de l'assumpte. Però tu que més te dona casar-te o no amb Vicenteta? A mi ninguna xicona me l'alça ni me l'enquieta. Busque per una altra vora. Jo tinc el cacau fallat i no me va la bacora. Això tot el món ho sap. Et casaràs obligat. Ah! No enclaven el compromís i deixe ja de parlar que tinc que fer el David. Mire quin xic més polit. És una preciositat. I li va que ni pintat. Este tipo és foraster? Jo no li he palpat l'os, però ell podria ser. I tu què eres? Pelleter. Venen pells molt enferrits. Si li tinc que ser sincer, jo compre pells de conill. Però no estaràs casat? No, senyor. Jo sóc solter. Pues deixa'l ben arreglat, que este mos pot anar bé. Mm? Clava l'ull a lo que ve. Què? Te fa eixa mandarina? Vaig a una cosa més fina. Si la vols, està fadrina. I me la regala aixina? No li s'acorri pensar que ixa fresca clavellina a mi m'envia a mamar? Home, tot es pot tractar. Gràcies, pueblo de Favara. Vuestro fervor m'ha salvado. Si Dios encanta un minuto, me hubieran decapitado. Bon dia i salut, germà. Bon dia, mos dona Déu. Pot fer-me una caritat per remediar al convent? Escolta, tu eres blaiet. Pa' lo que vulga manar. I vostè el tio Capat? Jo te feia en el convent. Si no volia tornar, però com el prior creu que jo així tinc bona mà, perquè per favor de Déu vaig aplacar la tronà, em va dir, la fama apreta. Ves al poble a demanar, perquè lo de Vicenteta, gràcies a tu, es va arreglar. Pues l'assumpte de Vicenteta, que tanta fama et dona, torna a fer-mos la punyeta, perquè s'està envenenant. Això és de veres, germà? Tan cert com estic abans. Però tot això que ve, i vostès que s'han cregut que este gos roig i pelut tenia en mi algo que fer? Ja li ho dia jo a vostè. Que... Calma, que no espera tant. És que ja estic més que farta de que alcahuets i pregons me traguin per els cantons la meua figa subhasta. Mare de Déu dels dolors. Si no hi ha nous en Favara, ni home que es tira avant, i tenen que anar buscant un marit a col de vara, sàpien tots. I quede clar que a mi no em portarà al llit, ni me deixaré palpar, ni acceptaré per marit, més que el que em sàpia donar gust al cos i al paladar i em servisca de profit. Casar-te t'has de casar, perquè ho demana Favara. Quina jota em canta ara. Busquem un home i vorà. Pelleter, l'han clavat fora. Caballer, sense brosa ni discurs, el alcalde en el seu dret dona solta este concurs de la porfia del pet. Bufarà el tio Cudol i pot ser que bruse el vasa. Darrere d'ell el capat, que s'ha fet de pregar massa. I a la fi, en el pet al vol, el campió de l'Usafa, que a don Feliu fa la col. Les regles són les de sempre. El tro fort de veritat, curt o llarg i de bon temple, serà el més qualificat. Lo de més, xalefa fina, piuleta de mitja galta, llima de flaco assassina o bufa negra que mata, tindran pitjor puntuació que la primera tocada. La llista queda tancada. Facen ja templant els culs, preparen la mascletà i disparen un a un. Avant el tio Cudol. En el permís de l'alcalde, ahí va este carquiñol.
Esta llestla es de primera. La puntuación, 21. Ahora, que li pegue Brut. Piuleta de mitja galta. Eixa bufa no val res. Això li donarem 3. I com Brumos ha fallat, ara que tira el capanem. Brinde per l'autoritat. Este ha tingut segon part. A saber que haurà dinat. 25, se n'ha guanyat. Cavallers, ara atenció, que per la part de Russafa va a bufar el campió. Diu que ha dinat carabassa. Està preparat, sí o no? Sí, i salude a l'afició. Caballer, això sóc jo. Este bord mos ha ratllat. En cap falta el secretari. Eixe? Estira pet de canari. Pues sí que estem arreglats. Estos trons són ja de marca. Es puntegem en 40. I ara, com a colofó de tot este tafanari, escoltem en atenció este pet del secretari. Feliu, prepara el foc. Ja veurem lo que puc jo. No t'obligues, Feliuet! Salva l'honor de ta mare! Arreballa't un bon pet! El trobe molt apurat. Però què et passa, collons? Pues mira, que m'ha cagat. Però ahir en els pantalons? Per a mi el concurs s'ha acabat. Hola, que m'he confitat! Bon dia, tinguem, germana. A on està el tio Collons? Es va morir, el pobret. Compten unes oracions. Sempre tan sa i tan content. I s'assegur la passa que es va morir d'accident. Naixquem, ja anem pa cal fi. Els fotuts són els que es queden. I si no, mirem a mi, jove, calenta i desfent-me a soletes en el llit. Li diuen tio Collons i no saps com es tenia. Grossos, peluts i redons, i no et dic la xiriria. Valga la Verge Maria, ja tenim les tentacions. Quan en el llit em fotia per llevant o per ponent, allò... allò era una sinfonia. No saps com el tinc present. Deixa la maneta aquesta, que sóc un criat de Déu. I aquell tro de bisanteta a la sombra del pomer no t'altera i desinquieta? En quant, un poquet. I què sol fer quan t'apreta? Esplalla't en mi, blallet. Deixem esta qüestioqueta, que a mi em queda molt que fer. Espera, no tingues pressa. No, que em fotrà el pardalet. Pues ves al convent i resa. Estos flares són la llet. Sant Antoni, però on pares? Ajuda'm, que això és el fi. No notes que ja m'has vare. Blayet, apiada de mi. Una altra nova, Sant Pere. No tinc amparo ni casa. Blayet, no em deixes així. Però què és el que te passa? Des que tu te n'anares, que no m'he llevat el dol. Els dos marits m'enterraren. Que l'últim fou un qualsevol. Ara em casen a la força perquè se'ls menja la por. Blayet, jo et vull. Em recorda. Mira com em bota el cor. No, deixa'm. Amolla'm, corre. Del senyor sóc un criat. Un criat? Tu eres un home. Ho sé perquè t'he palpat.
No, Vicenteta, perdeu i per tots els sants. Vols que te ho demanen creu? Blayet, t'estic suplicant. Deixa'm, per l'amor de Déu, que ja me sent condenat. Blayet, Blayet, torna a mi. És que no vols disfrutar? No puc, estic consagrat. Blayet, on vas, desgraciat? A on vol vostè que vaja? Estic fugint del pecat? O no ha vist que si us encanta, se'n va a les flames de cap? Torna a favara, Blayet. Estàs molt equivocat. Així no vals tres gallets, si no eres home casat. Redell, i això a què ve ara? Tu encara no estàs ordenat. Torna en seguida a favara, que allí t'estan esperant. I al senyor servirà Sara, no de flare, de casar. Demane per caritat que no li gireu la cara si ella vos passa al costat. Lo que ha ocorrit hasta ara han segut casualitats o que els homes de Favara de salut esteu tocats. No eixirà d'este poblet un home cabal i honrat que se la jue un poquet i en ella es vulga casar. Sí, senyor retor, el ja. Així té vostè a Blayet, que es casa molt satisfet i millor avui que demà. Beneït siga el senyor. Vicenteta, et vols casar? Ah, molt contenta, sí, senyor. Els dos així agenollats. Escolta, i les aportacions? Me les passe de baix braç. No t'hi obligues molt, Blayet, que tens figa pa molts dies, que tens figa. Passant por que tampoc et no et faltaran alegries i et quedaràs satisfet. Com és que vas tan tapat? El camisó és del retor. Com no he vingut preparat... I no tens massa calor? Ja ho crec que me n'està entrant. Vols que jo t'arregli un poc? No, senyora, per favor. Per què em parles de vostè? És que em trobo molt nerviós. Quan m'havia despedit de Satanàs i de tots, i ara amb aixina de colp estàs un del tafanari... Mai havies vist un cos. Sí, fa un any en un calendari. I era... més bonico que este. Aquell era de paper. I sols això me contestes. Què és lo que deuria fer? Lo primer, llevar-te això. Després, acosta't així i et palparé el gafarró. Blayet! Què mana de mi? Deixa'm que et busque les panses. Per caritat, ja no avance. Per què em xires el morret? No avance, li he dit, no avance. Com que no? Vine, Blayet. No me toque, que m'espante. No, no. Escolta'm. No escolte més. Estic ardent. No avance més. Ja no avance. Ai! Què? Quin fotre més violent? Pareixia Sant Francesc i més perquè una Susena, t'enganxarem per el ses i ara estàs fet una pena. Morires a sang, tirant sempre avant, com moren els mascles així per llevant. Blayet, que prop l'has tingut i no l'has volgut estar,
Pares defendre el canut, confan els sants de l'altar. Morir és a sant, diran sempre avant, com moren els nostres aquí per llevar. Ai, lo que ha vist este llit. Si este mataràs parlar, ja tinc el parrús pensit. Ningú me'l rega en favara. Ten anar és una nit. I qui me fot a mi ara? No hi ha ningú. Estan tots fora. Espera't un poc, abaixe! Eres Gaspar o Josué? I se'n llum que ten lluerna. Vol dir que tu has mort amb mi. No, jo vinc ara de Paterna. Però no has canviat res. Vostè parla de mon pare. El que feia de Josué que l'armà de puta mare. Jo sóc el fill d'aquell pare, de nom Xeroni Ferrer. Que alegria, no pot ser. Entra i assenta't així. Et dono un gote de vi. Te fris caldo. Què tu fer? Si vol que siga sincer, des de fa 4 setmanes, on he parlat de mon pare, he tingut que eixir per cames. I tot això tant de què? Mon pare era molt valent en lo tocant a les dones. Des de Morella on tenien, es passà 3 anys fotent. Sempre el pardal entre cames. Morí fart i ben content. 14 fills naturals i ni un reconegut, deixar per aquells marxals. Sí, tenia un bon canut. També a vostè l'ha fotut? Jo el tenia així llogat. Però tu a què has vingut avui? He vingut a reparar lo que ell trencà per ahir, per si el volen perdonar. Va fotre algú per ací? Ací? Ací és on la va armar. Quan t'encetavi Santeta, la tatxada ja començà. Ja tinc la sària completa. Què vols dir? Parla més clar. Fill meu, sobretot Favara, no parava de pregar. Per què patixes, Xeroni? Ton pare era un semental. No et penses que era un dimoni. Més per un mascle que val. Escolta, dis-me una cosa que encara em té preocupar. Lo de les 15 piulaes va ser cosa a comprovar? 22 en pega un dia, en Callosa d'en Sarrià. I això vos ve de família? Almenys jo ho he heretat. No pot ser. De veritat? Ai, para! Ai, para ja, Xeroni! Que tinc la figa crema. Això és com l'allioli. Si pares, es pot tallar. Fora, fora, que et vas a matar. És que eres molt poderós. Ella t'acontentarà. Jo sóc més calent que un gos. Tranquil, que t'arreglarà. Tens que jurar-me una cosa, que encara que et cases en ella, jo no perdré este batall. Em sent més fresc que una rosa i puc tapar bé 2 talls. Què? Fem el de la despedida? Encara et queda carai. Això s'afluixa i s'estira. Dependís del material. O és que s'ha acabat la figa. Ai, Xeroni. Ai, Xeronit. Segueix llevant, Vicenteta. Deixa'm que miren l'aigua. Eixos ulls. I eixa boqueta. Tinga cuidado, no caiga. No et burles massa de mi, que jo sóc l'únic home que vinc a fer-te feliç per este amor que jo et doni. Per què me parles aixina, si no m'eres conegut? No fa falta que t'ho diga. Encara no ho veus? Adivina qui sóc i per què he vingut. Fa temps que jo tan somiava, per això vinc de tan lluny. Ahir estava en Alfara, i ja veus, ara estem junts. De veritat vols casar-te? Només per això he vingut. No acabaràs assustant-te? Jo no tinc por a ningú. Lo que vull que és abraçar-te. Para, para. Vas molt lluny. Lo justet pa enamorar-te i viure pa sempre junts. Para! No seguis que és més avant. Qui és aquest home, Vicenteta? El que estàvem esperant. Al fi ho hem lograt, Santeta.
Antoni, això no ho entenc. Ara que ve esta trona. Calla, tonta, no ho comprens. Això és una mascleta per a fotre ben contents. Però què fas, Barbareta? Esta trona és pel teu compte? No em facis més la punyeta i fes que això acabe pronte. Te trobe molt desinquieta. Primer, perquè la palpaven, mos ensenies a trons. Després, perquè no es casaven, arrasares tots els horts. I ara que estan ben casats en totes les bendicions, per què mos tens aterrats i mos rebentes a trons? Calla, calla, desgraciat. Ves que pa tu no hi ha mans. Este matí els has casat. Has casat a dos germans. Tot ho ha enredrat el dimoni. Si ell és el fill de Josué, la cosa està clara i neta. També el pare de Cheroni és pare de Vicenteta. Quina cagada més completa. No saps bé la que has armat. Tot el cel està que trina. Els sants estan sofocats. Va armar-se una sarracina. Que no tiren pa que l'horta, que ja estem prou escaldats. La cosa serà més forta. A banda dels temporals que assolaran tot arreu, els rius es desbordaran, bramarà la mar i el vent. Patiran tots els cristians. Rayos i foc cremaran. L'home matarà en sanya. Els germans contra els germans. França, Rússia i Gran Bretanya contra Àustria i els alemans. I allà al fi de l'oceà, esmolant les baionetes, està el poble americà a menjar-se a soletes lo poquet que quedarà. Che, no sigues presumptuós. Lo teu és desficaciat. Dius que este drama horrorós en Favara s'ha incubat? Lo teu és un cas perdut. A tu esta guerra europea l'ha provocat un canut? D'això estic jo convençut, però no vull discutir. No contes això a ningú, que et posaran a parir. Meu passe ja tot per l'ansa, ja no pense discutir. Li ho he dit en confiança i ja està vostè, riu de mi. Torna a Favara i descansa. T'enviaré un substitut. Si ja he perdut l'esperança. No nota que estic fotut? A mi ja em pareix tot bé. Caín, Abel, Santa Bàrbara, el Moro Musa, Noé, el Rosari de l'Aurora, Salomó i hasta Josué. Ah, no li preocupe la guerra, que jo ja l'avisaré, perquè esta s'acabarà el dia que jo me sé. Este Kiko no està bé. Al final vingué el gran dia. Es pillà a tots descuidats. Però l'únic que sabia hasta els minutets contats quan la guerra acabaria era aquell retort tronat que tot lo món escarnia. Acabà just l'hora i dia que Cheroni se n'anà, després de dolça agonia, a xerrar en Jehovà del desfilia. Era el més fort que quedava i de tots el més valent. Ningú millor que ell piulava i s'esclafà de repent. Morides a Sant i al sempre avant, com moren els mascles així per llevant. Adiós, Cheroni bragat, has polsat les espardenyes, pa tu el bescuit s'ha acabat. Descansa ja i no t'emprenyes. Morides a Sant, tirant sempre avant, com moren els mascles així per llevar.